La intervenció del pagès sobre la terra és imprescindible per aconseguir una producció de gran quantitat i qualitat. Les terres, per ser cultivades, primer requereixen una preparació. S'han de llaurar i anivellar. Després vindrà la sembra, que es pot fer de manera mecànica o manual. També s'aprofita per adobar la terra i instal·lar-hi el sistema de reg, amb l'objectiu d'afavorir el creixement de l'arbre. Etimològicament parlant, l'agricultura és l'art de cultivar la terra. La feina del pagès està marcada pel rellotge estacional. El paisatge canvia amb les estacions i el pagès actua sobre aquest per aconseguir el màxim rendiment de les seves plantes. A l'hivern o a principi de la primavera s'instal·la el sistema de reg. Això a llocs com Aitona, on hi ha agricultura de regadiu. A l'agricultura de secà, els arbres només es reguen amb l'aigua de la pluja. Hi ha diversos sistemes de reg i tots requereixen una font d'aportació d'aigua, com ara canals o séquies. El sistema del degoteig, més modern, la reparteix millor a través dels tubs que hi ha instal·lats a tota la plantació. Aquest sistema també permet adobar les terres amb la utilització d'adobs líquids. Pel que fa a la sembra, els arbres es planten amb l'arrel nua. S'adquireixen a vivers o s'empelten manualment, és a dir, s'ajunten dues o més parts de plantes diferents que es converteixen en una planta nova. Depenent de la varietat, l'etapa productiva d'un arbre triga aproximadament uns 2 anys a començar. L'etapa madura abasta uns 10 o 12 anys. A l'envellir i baixar la productivitat, s'acostuma a arrencar els arbres per plantar-ne de nous. Els arbres, si no és per malaltia, no acostumen a morir a les plantacions. La primavera és l'etapa més crítica, ja que s'ha de produir la floració, la pol·linització, la fecundació i el desenvolupament dels fruits. Amb l'arribada de la flor es produeix el fenomen de la pol·linització, que es pot fer a l'aire o per mitjà d'insectes. Alguns cops es col·loquen eixams d'abelles durant les setmanes de floració. Durant els mesos de primavera es poden viure temperatures molt baixes que poden afectar tant la flor com el fruit immadur, cosa que faria perdre bona part de la producció. Un cop collit el fruit, cal podar l'arbre diversos cops l'any. També es fan algunes aclarides als arbres, és a dir, se'n treuen fruits o flors per tal que els restants assoleixen unes millors dimensions. Per fer front a les calamarses, molt pròpies de l'estiu, s'instal·len xarxes protectores que impedeixen que la pedra afecti la collita o l'arbre. Una tasca molt important que fa el pagès al camp és el control de les males herbes i de les plagues. Des de l'arribada de la primavera, el pagès haurà de tractar els arbres de manera química per evitar-les i també per lluitar contra les malalties. Per evitar l'abús de productes químics, han sorgit 2 formes de producció agrícola respectuoses amb la terra, la integrada i l'ecològica. Amb la collita, els arbres acaben un cicle i es preparen per iniciar-ne un altre.